Som-hi, ens podeu veure a través del Facebook, els podeu veure amb ells també. En temps de Setmana Santa està aquí i ja ho sabeu que hi ha processó. Hem anat desgranant a poc doncs, alguns dels aspectes, com estan, com ho porten, no? Però vaja, hem dit, avui toca parlar-ne amb el Jordi Martí, el president de la confraria. Molt bon dia. Bon dia. Hola, Jordi. Vicepresident. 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 Doncs, miri, ho havíem... El president és el seu fill? Sí. Ah, molt bé. Mira, molt doncs bé. No. Jordi Martí, vicepresident, ara ho fem bé, ha semblat de Sandra Camaca, no? Perdonaran. I la Gemma Llamas, que és vocal, perquè m'ho acaba de dir fa 5 minuts i no sí, pot haver canviat de càrrec. No, no tinc cap càrrec més alt, jo. Que escolta, que Déu-n'hi-do, perquè, home, sí. Home, això és una feina d'equip. Jo sí, suposo sí. Que aquí les vicepresidències, que els hi diguin quan ho carreguen, que... els vocals, jo imagino jo que com sou... a vocal col·laboro bastant, jo crec que m'aporto bastant bé. Sí, no, suposo fet, que sou tots una pinya, és una pinya, no? Sí, sí. I sí. La pinya és la que fa, sí, sí. La que acaba fent la feina. Sí, sí, molt sí, bé, sí. 3 anys seran ja, oi que sí? 3, des de aquesta recuperació. Sí, bueno, de fet es havia començat a recuperar, ja com hem dit altres vegades, aquí poder la Gemma ens pot donar una mà, amb el tema de l'exposició que es feia a Sant Quirze, que això van començar... Sí, en l'ermita de Sant Quirze. L'exposició dels passos. Sí, sí. Allà potser, no puc, diria una mentida, potser 5 anys... Em sembla que una miqueta més. Una miqueta més, no sé. Ho va organitzar una mica la Montse Cordón. Sí. I allà vam començar, bueno, ho vam trobar sota d'una escala d'aquí a la fàbrica Llobet, els vam començar a arreglar i ens van dir entre el museu i l'Ajuntament a veure si es podria fer alguna cosa i el vam portar cap a l'ermita de Sant Quirze. Jo me l'estimo molt, l'ermita de Sant Quirze. Jo recordo entrar en aquesta habitació que diu la Gemma i feia com una mica de por, ho he de dir-ho. És que fan por. Perquè estava ple d'imatges tapades amb llençols. Sí. Empolsinats. Què vas veure, com Los Otros? No, era un rotllo Los Otros, no? Entre que la fàbrica ja té llocs. La fàbrica? Una mica tenebrosos. Estem perdent el temps de no fer un room escape, a la fàbrica. Sí, ja costa sortir-ne a vegades, no? Perquè t'equivoques de porta i acabes parlant amb algú que no coneixies. Doncs aquella habitació feia com una mica de grima. Gemma? Sí, sí. Hi havies entrat? No, jo no hi havia anat, però vull dir que ja t'he dit que em penso que va ser la Núria Perella i la Montse Cordon, si no m'equivoco, no m'ho vull equivocar. I van comentar-ho de veure si es podria fer alguna cosa. I com que, a veure, ja l'ermita, nosaltres la portàvem una mica així, que si algú es volia casar, o bueno, una mica així. I ens van dir per col·laborar amb... Què vols dir que la portàveu vosaltres a l'ermita? Una mica l'anàvem a netejar, l'anàvem a arreglar, les flors... érem 5. D'aquí l'associació Sant Quirze? No, és diferent, l'associació que les de l'ermita de Sant Quirze, és diferent. L'associació Sant Quirze l'ha ajudat, vull dir, l'ha mirat d'arreglar una mica els vidrialls, les parets que es queien, però no té res a veure, vull dir que no té res a veure. L'únic que ja li dic que vam decidir, van començar a posar les imatges allà ben posades i llavors posar els iflors, al principi tenia molt d'interès, i llavors va sorgir l'altre, la de treure les... I aquí les... és quan intervé el senyor Martí. Exacte. No, més aviat van intervenir la colla d'ell, no? O sigui, tota una sèrie de gent jove que van proposar-se de restaurar o de restituir o de reiniciar altre cop el tema de les processons, i la primera va ser la de la Borreta, que llavors ja ho vaig dir l'altre dia, no sé amb quin rector era, que va dir que sí, però que no processó, sinó que treure-la fora, i així es va anar iniciant fins que ha arribat el moment fa 3 anys que es va donar un pas endavant de dir es fa la processó, i a partir d'aquí es va tornar amb el tema de la processó del Divendres Sant. Es havien fet alguns intents, i em consta per part de tota la gent que en aquell moment ho van endegar, que són majoria, o sigui, pràcticament són tots els que estan aquí. Jo vaig entrar també en el moment en què es va dir que es faria la processó aquesta i que si jo volia col·laborar com a persona que havia conegut les anteriors i que havia d'alguna manera havia participat, i bé, aquí es va iniciar tot, no? En recuperar la processó, que va costar tornar a anar a la fàbrica Llobet, recollir les imatges, i van haver-hi 2 o 3 persones, concretament en sabien 3 persones, l'Andreu Mateu, en Miquel Pruna i en Joan Maria Bredó, que es van fer càrrec de restaurar totes les bases de les estàtues, o sigui, de les imatges,
perquè estaven fetes pols per causa de les humitats i tal, i aquesta gent els van anar restituint, restaurant, i fins al punt de posar-les com estan avui, no? Perquè són de fusta. Les bases són de fusta. En aquells moments eren, si no recordo malament, de guix o d'escaiola, i això amb l'humitat doncs es va anar desfent, i va afectar doncs a les imatges, no? Braços i bé, totes aquestes tres persones, ara no recordo si n'hi havia alguna més, però em sembla que majoritàriament eren elles, ajudades doncs també per totes les persones o les dones, però en aquest cas... Les que el vau restaurar, diguéssim, la imatge va ser la Isabel Feliu. La Isabel Feliu també, que sí. Que llavors ella els restaurava i a més els pintava amb col·laboració de... Sí, jo em referia més que res a la restauració, diguem-ne, física de les bases i de les bases de les imatges. Bases, sí. Però sí que vam entrar, perquè jo tampoc ho desconec, hi havia tota doncs, la gent que vau estar endegant-lo de Sant Quirze, que va ser tota una pinya que fins avui doncs està funcionant així. I com ho porteu? Perquè què és el que veurem... què us falta? Vaja. Bueno, falta sempre com arreu, no? O sigui, que totes les entitats, si parles amb entitats, falta aquí gent. La Gemma ens ho pot donar a mostres perquè estan unes quantes, sempre falta gent i la gent va menys, no? La crida que vam fer mesos enrere, que veu venir aquí a la ràdio, no ha fructuat? No ha fructuat, no, vaja, però hem recollit una persona, un senegalès, un noi company, doncs mira, escolta, alguna cosa hem aconseguit. Company d'en René, ara avui m'ha dit el meu fill que hi havia dos nois més també africans, no sé si senegalesos o no sé d'un, que també s'havien incorporat, i bé, i després hi ha les baixes momentànies, sempre per gent que estan en l'hospital, com és el cas de la Carme Horta, que desitgem doncs una millora ràpida. El cas d'una altra persona també que va tenir un problema amb la seva senyora, ara no vull donar el nom perquè potser m'equivocaria, però que està molt preocupat perquè no puc participar, però vull dir que aquesta gent no hi seran, no? Ens anem mantenint i hi haurà alguna incorporació més, no? I l'important és que es parla de la processó, no? Perquè ara mateix la Gemma m'ho pot corroborar. Vas pel carrer, doncs la gent pregunta què el recorregut, per on passarà. Ho vau dir que aniria per Sant Josep, hi ha hagut una mica de lapsus entre la publicació que es va donar a través de la gent de l'Ajuntament amb la processó que no ha sortit per un error, m'imagino, d'impremta i tal. Pel carrer Sant Josep? Sí, perquè en un principi els armats, com després ens pot informar la Gemma, que s'han ampliat, en tot cas, es havia pensat de fer un recorregut per previ a la processó, no? Però després per coses... Allò per anar escalfant motors. Sí, però llavors es va decidir, de comú acord amb mossèn Cinto, doncs, de reduir-ho i de fer la processó i, en tot cas, doncs, que vagin del lloc on sortiran fins a la parròquia amb formats, no? Però bé, són matisos que no... Però vull dir que la gent se'n parla, no? I aquí la Gemma té la notícia de la gent que sabem, no? Anem aclarint, així fem com butlletí oficial, diguem-ne, butlletí oficial de... Aquesta és la versió oficial del que donarem ara, és la versió oficial de la processó d'aquest divendres. No podeu canviar ja, llavors, perquè... No. Ara, si vinguessin 300 armats metges, els podríem admetre. No. El que diré jo és el que tenim ara. Ara, són 16 malarmats, que no sé. 16? Gent... Hem passat de 4 a 16? Sí. Bueno, ara diré. Caram. 6 malarmats que són legionaris, que són els que van vestits més arreglar, 8 timbalers, i ens visiten aquest any 2 arquers que venen de col·laboradors de Sant Celoni, no? Sí. Molt bé. I això és el que tindrem. En principi, llavors hi ha les imatges, que hi ha la Dolorosa, el Crist jacent i el petó de Judes i la creu. Al final la creu surt? Surt la petita, perquè la gran no hi ha possibilitat, no, perquè són 7 i 7 no ens podem repartir tot el pla. Havia de ser mínim 9. Havien de ser mínim 9 o 10, perquè recordem que és una imatge que pesa molt i que no es pot portar almenys un tram de carrer sencer, s'ha d'anar repartint. Llavors vol dir que amb 5 persones, penso jo que no donaríem... no tindríem massa fàcil per fer-ho, no? Llavors, quanta gent desfila, perquè ens entenguem, fa processó? Mira, això, sabem que els armats i els timbalers, i això ho sabem segur, el que passa que el dilluns tenim una reunió i les que van amb la Dolorosa i el petó de Judes, i no sé la creu com ho tenen, perquè això no toco gaire jo, i el Crist jacent, però teníem moltes dones, però se'ns han donat molt de baixes. Fins el dilluns no sabrem els que serem. Com dilluns? Avui aquesta nit. No, és que estava una mica... Perdona. Avui aquesta nit sabrem ben bé els que serem, perquè ja li dic, ja hi ha hagut baixes, hi ha gent que ens envia en WhatsApp, avui no podem venir, la demà, vull dir que està una mica això, una mica...
I no esteu segur. Amb els assaixos? Ja. Bueno, feu-ho dins de l'església? Sí, sí, ja portem, feu-ho dins de l'església? Ja portem algun temps. Sí, avui, i com ho feu, això? Avui hi ha un assaig general, sí. Amb els tambors, bueno, els tambors de fet ja han sigut sempre, sí. Per mantenir el pas en el que és l'imatge del jacent, i bueno, una miqueta és l'ordre de sortir, la manera de sortir, la manera de donar inici a la processó i mantenir un cert ordre, no? En tot cas, aquest any mantenir, o sigui, ja per tercer any ja la cosa la tenim bastant assumida, no? L'any passat hi va haver-hi músic. Sí, aquest any hi ha música. Amb els alumnes de l'escola música aquest any què? No hi ha música per motiu de que l'escola tampoc no ha pogut reclutar la gent necessària. A veure, hi ha un tema que és amb el tema religiós avui dia, que no es pot imposar massa en cap escola el fer o no fer un acte religiós, sigui un litúrgic de quin sigui. Llavors, l'escola, com és normal, es veu obligada, doncs, a demanar col·laboració tant d'alumnes com de gent externa. En el moment que es va acordar de fer això, la persona, la Lourdes, com a directora, sí. Es va posar en seguida, com ja sabeu, doncs, a disposició, però no va aconseguir, per la data que es via d'ella d'iniciar els assajos, no va aconseguir la gent suficient per poder-ho fer. I llavors es va decidir aquest any de no fer-ho, de no participar-hi, perquè, és clar, fer-ho, sortir i no sortir en condicions tampoc és normal. Demanar ajut de fora, doncs, no ha respost ningú, i obligar els alumnes, lògicament, o dir, escolta'm, tal dia a la nit hem de sortir tal, tampoc no es pot fer en aquests moments. Per tant, el pas serà el repicar de tambors. Tampoc no afectarà massa perquè la processó és curta, vol dir que de davant a darrere es pot escoltar molt bé, i a part de que entenem que la gent que van al darrere, en aquest cas totes les dones, majoritàriament, sí. Que van en el que són els passos de la Dolorosa, sí. i del petó de Judes, tampoc és que hagin de marcar el pas, vull dir que no. És una miqueta més que res al començament i a l'inici, sobretot la gent que porten el jacent. No? Recordem el recorregut? Sí, el recorregut és sortir a 8:45 del portal, pel portal gran de l'església, agafar el carrer Romaní, carrer Església, baixem pel carrer d'en Batlle, agafem el carrer Jovara i tornem a pujar pel carrer Escoles Pies fins a la plaça de l'Ajuntament, que no hi haurà parada, com sempre, sí. Perquè enteníem que allà es tallava una mica la processó i llavors entràvem mig desorganitzats al tema parroquial. Aquest any, doncs, no ens aturarem a la plaça de l'Església, entrarem al portal gran de l'Església i a dintre de l'Església hi haurà l'acte final, que pot ser, doncs, litúrgic, lògicament, i m'imagino alguna interpretació, però en aquests moments no puc dir-ho, avui ho sabré. Anem amb una processó d'una hora de durada, més o menys? Hora i mitja. Depèn també dels canvis que es facin, els que portem la creu i els que porten el jacent, que són els que fan la força, no, diguem-ne. Tot va en capacitat del que puguem aguantar cadascú. Sí, perquè la Dolorosa va en rodes. La Dolorosa i el Jesús. I el petó de Judes, també. També va en rodes. També hi ha imatges. Sí. Sí, sí. El cert és que, vull dir, la Gemma també pot dir que se'n parla, ja ho he dit abans, que se'n parla, clar. Llavors la gent pregunta, i això és molt important, no? Que ja és a dir, ja que compta, en aquest temps creieu que hi ha més interès i ja és una cita, no? Jo crec que sí, perquè és una cita, o sigui, religiosa, lògicament, i cultural per uns. Per uns serà religiosa, pels altres serà cultural, pels altres serà amb dues coses, no? Vull dir que és un fet, es recupera una tradició. I doncs pels que són creients i els hi motiva d'una manera, i els que no són creients o els hi motiva, doncs, culturalment, la qual cosa, doncs, és aprofitable. Us puc preguntar per la polèmica política que s'ha generat aquests dies al darrer ple, doncs, per part de l'oposició del senyor Sebastián Tejada, demanava a l'alcaldessa que no hi anés, no? Ja va passar l'any passat. Com a representant de... Ell, entenent que deia que anava com a representant de la ciutat i que era un acte religiós. Com ho veieu vosaltres? És un acte religiós? És un acte cultural? És un acte ciutat? És un acte religiós, lògicament, perquè surt de l'església parroquial, amb imatges i tal. Després la gent s'ho agafa, cadascú s'ho agafa pel costat que ho vol agafar. La persona que és creient ho creu d'una manera, la persona que no és creient ho creu d'una altra manera, i la persona que el motiva quan veu les imatges aquelles, doncs jo us puc dir, la Gemma també ho pot dir, que vist des de dintre es veu una cosa que no veu aquesta persona que diu això. I llavors això de que l'alcaldessa, en aquest cas,
no pot anar perquè és l'alcaldessa de tots. Home, ell com a representant de l'Ajuntament hem anat a actes d'altres religions, com pot ser la musulmana, i no passa res, i aquí ningú ha dit res. Bueno, però ell no representa, bueno, ell, és a dir, el total de la... Sí, bueno, però llavors estem amb allò de que, escolta'm, si estàs fent un acte cultural per la sí. ciutat de Calella, tu menja-t'ho com vulguis, amb cullera, amb forquilla, amb ganivet i amb les mans, però vull dir, és el que hi ha, i llavors trobo que anar en contra d'això, com anar en contra de l'Iron Man, com anar en contra, és una miqueta fer la salsa aquella de que fer toca. Fer la guitza. Fes allò que toca. Vull dir, sí? Limit, o sigui, si tu no vols anar a la processó i ni la vols veure, simplement agafes, et tanques i et quedes mirant sí. la campanya electoral a la televisió i ja està. Sí. Sí, clar, sí. És molt tothom és lliure. Trobo que això és apuntar-se, és apuntar-se, és clar, això llavors, és la democràcia. No? Mm-hmm. Clar, i públicament, doncs, no hi ha hagut ningú que hagi dit que aquest senyor ha anat a actes en aquest cas de islàmics, que és molt, que pot anar-hi perfectament, sí, sí, només no. faltaria que no hi pogués anar. Vull dir, sí, sí, ara ningú públicament li ha criticat i li ha amenaçat dient que si vostè va allà i tal i igual. I això jo trobo que és, ho vaig a dir-ho perquè ho sento així. Sí, sí, sí. I s'ho agafin com vulguin. Vull dir, no, no. És a dir, que vostè troba que l'alcaldessa hi pot anar perquè és un acte de ciutat. Home, i va més enllà del tema religiós. I pot anar també a títol personal. Suposo, exacte, suposo igual, que l'alcaldessa va veure un partit de futbol que no sé si li agrada, o de bàsquet o de ciclisme, i no sé si li agrada i hi va perquè toca anar-hi. I li agraden uns els altres, i com ella molts, i de sempre, no d'avui, de sempre, no? Molt bé, hora? Hora? Divendres? Què hem de fer? Dos quarts de nou. Dos quarts de nou, tothom però allà a l'església? Els mal armats surten del carrer Jovara mitja horeta abans. Mitja horeta abans, que vindran armats. I d'on sortiran, del carrer Jovara? Del centre parroquial. Molt bé. I després al matí al Via Crucis, que també s'ha recuperat. Sí. Que també s'ha recuperat. A quina hora? A les 11. A les 11 del matí. A les 11 del matí, per la plaça de l'església. Molt bé. Doncs que vagi molt bé, allà estiu tot. Jo deia que només hi ha una cosa que us deu amoïnar. Que és el senyor, sí, de, això sí, el senyor de les galledes d'aigua. El temps, sí. Que les previsions no són molt optimistes. No. Bueno, si no plouen a l'hora de sortir, sortirem. No? Si goteja, què? Si goteja, sí? Això ara com diuen... Pregunto, com diuen, allò que plovisqueix una mica. Això, és que clar, les imatges es poden fer clar, molt bé. Clar, és que aquest és el problema. És el dilema que tenen tota la gent. És com els geganters, que també se'ls hi fan mal. Sí. És aquest el tema. Bueno. Però, a veure, abans creuarem marxar, els dits. Però vaja, vosaltres teniu fil directe, demaneu. Sí, tant, demanem. Sí. Tenim altres, preguntarem en Cinto. Tenim també la processó, recordem també la del diumenge vinent, de l'Àngel. Que ah, sí, sí. Processó, sí. El cant de l'Àngel. El cant de l'Àngel. A mica es van recuperant coses, no? Molt bé. Bueno, el cant de l'Àngel ja fa. Sí, aquest ja el teníem recuperat. Des... El que passa que no de sortia fet, la Mare de Déu. De fet, som de les poques poblacions. Sí. Que... sí, a Blanes, aquí, no sé, un altre més. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort. Que vagi molt bé. Gràcies, vale. Es queden gràcies perquè després intervindran a la tertúlia. Sí, vale, gràcies. Els guardem. Adiós. Com si fessin un pas, eh? Fins ara. Molt bé, fins ara.